Les dades de seguiment de la pandèmia de la Covid-19 a Menorca sumen un alta i un positiu. Així, un professional sanitari s'ha curat, però a la vegada s'ha detectat un nou cas dins del mateix col·lectiu. Els mesos de març i abril, els professionals d'atenció primària van fer 75.564 consultes, tot i que l'activitat d'abril va baixar un 30-42% respecte del mes de març. Durant aquest període, les consultes telefòniques van representar un 43-39% de tota l'activitat. El doctor Txema Coll, director d'atenció primària, considera que l'atenció telefònica és una alternativa a fomentar en un futur. L'atenció telefònica ja es practicava dins els centres d'atenció primària, però ara pensem que en un futur no molt llunyà serà un tipus de consulta que segurament tindrà més presència, perquè s'ha demostrat ser una eina que pot permetre una millor gestió de la consulta i això, sens dubte, pot influir en una millor atenció cap a l'usuari. Els estudiants que van haver de tornar a Menorca amb motiu de la crisi generada per la Covid-19 tenen l'oportunitat de recuperar l'equipatge que hagués pogut quedar al seu lloc de residència d'estudis. En aquest sentit, el Departament de Joventut del Consell Insular, amb el suport de l'empresa Mascaró Morera, ha organitzat un servei de recollida. Els preus de Barcelona o Mallorca són la maleta petita 8,50 €, la maleta gran 15,75 €, la resta de Catalunya, Madrid i València, la petita val 12,10 € i la maleta gran val 22,55 €. El termini de realitzar la sol·licitud acaba dia 9 de juny. Les persones interessades trobaran més informació al web d'Injova. El Departament de Cultura, Educació, Joventut i Esports del Consell Insular de Menorca ha arribat a un acord amb la Universitat Oberta de Catalunya per tal d'oferir, d'una manera totalment gratuïta, un total de 8 seminaris d'estiu que es duran a terme del 17 de juny al 14 de juliol. Aquestes matrícules gratuïtes s'adjudicaran per sorteig entre tots els joves de 18 a 30 anys que ho sol·licitin. El nombre de famílies ateses per Creu Roja, municipi del Castell, ha pujat fins a 45, que representen un total de 132 persones, 75 adults i 57 menors. Es tracta d'un augment molt important si es té en compte que a principis d'any eren 10 les famílies beneficiades del Banc d'Aliments. En aquest sentit, l'Ajuntament ha incrementat la quantitat del conveni que manté en Creu Roja, que ha passat de 20 a 24.000 euros. Per altra banda, la regidora de Serveis Socials, Noemí Gomila, ha explicat que l'Ajuntament està col·laborant amb l'entitat perquè puguin obrir un local de banc d'aliments al poble del Castell, amb l'objectiu d'agilitzar el repartiment, que ara mateix es realitza des del magatzem de Mou. Hola, Menorca. Per demà divendres esperam un dia amb bastants més nigulats. Això sí, seran nigulats alts, mitjos, esborat sol. També tindrem pols en suspensió. La veritat és que és un temps de calima, per dir-ho així, de xafogor. Les temperatures màximes queden més o menys igual, 26-27 graus. Les mínimes sí pugen, fins als 17 graus. Els vespres ja es comença a notar que es va atracant l'estiu, per dir-ho així. I els vents seran de llevant, és a dir, això vol dir que són vents humits. I molta atenció perquè les previsions, com ja us avançava, apunten a canvis de temps. Inclús ja per dissabte estarà activada l'alerta groga per rissagues en el port de Ciutadella. Moltes gràcies i ànims a tots.